En aquest vídeo veurem com crear un pla d'hosting a un centre de dades concret. I accedim al nostre SW Panel. Crearem un servei d'hosting des del botó Crear servei. Seleccionarem hosting per a web, plans d'hosting. Marcarem un pla d'hosting a la nostra elecció. Indicarem el domini o subdomini del pla d'hosting. Finalment, triarem a quin centre de dades volem crear el pla d'hosting. Un cop acceptem la creació i finalitzi el procés, ja disposarem d'un servei d'hosting a la ubicació geogràfica que hàgim escollit.